La Direcció General de Memòria Democràtica ha localitzat 61 fosses als terrenys del Mas de Santa Magdalena, a la Serra de Cavalls, als afores de Móra d'Ebre. El mas va ser utilitzat per l'exèrcit republicà com a hospital de guerra durant la Batalla de l'Ebre. La majoria de fosses tenen unes dimensions de 2 metres de llarg per mig metre d'ample. Les excavacions determinaran si es tracta de fosses d'un sol individu o si hi ha més d'un nivell d'enterrament. Els arqueòlegs han obert, de moment, una de les fosses, la més gran, on fins ara han aparegut 13 individus. Quan acabin aquesta intervenció, n'excavaran la resta de fosses. En 15 dies hem localitzat 61 fosses. En aquestes 61 fosses, la majoria, gairebé 60 d'elles, són petites. Podrien ser d'una, dues, no sabem les persones. I una és més gran, que és la que estem excavant en aquest moment, i de moment han aparegut 13 individus. Ara mateix ens centrarem a exhumar aquests 13 individus, o els que apareguin, obrirem totes les fosses que hem localitzat, aquestes 60 fosses restants, i en una segona fase, passats uns mesos, perquè això és una feina molt laboriosa que ens portarà diversos mesos de fer, mirarem la resta d'ubicacions entre aquesta rasa i la primera que vam obrir per descartar que pugui haver-hi altres tombes en aquest espai. El Mas de Santa Magdalena està ubicat molt a prop d'on hi havia el front de guerra i va funcionar com a hospital de triatge durant almenys l'agost al setembre de l'any 1938. Els metges operaven d'urgència els ferits més greus, la resta eren traslladats als hospitals situats a la rereguarda. Hi havia soldats que ja arribaven morts i d'altres que no sobrevivien a les operacions. Els cadàvers s'enterraven en fosses als terrenys de la finca. Hem de pensar que funcionaria des de finals de juliol fins que es perd aquesta zona, que ve a ser finals d'octubre, principis de novembre. Per tant, el funcionament de l'hospital seria quasi vora 3 mesos. Pel que fa als ferits que rebria, poden anar des de, en un primer moment, que la línia de front estava davant de Gandesa, ja podria rebre ferits la línia d'evacuació cap enrere, però és que més enrere, quan la línia de front estava a Corbera o cap aquí a les Camposines, encara podria rebre ferits. Per tant, rebria ferits de tota aquesta zona, totes les valls de Gandesa, Corbera, tota aquesta zona d'aquí. Els treballs també han permès descobrir un dipòsit amb material mèdic de l'hospital, com ara tubs o ampolletes de vidre.